En el manifest, en la convocatòria que fem, el títol és "S'ho estan carregant tot". I amb aquest "s'ho estan carregant tot" volem explicitar que les polítiques que estan fent els governs, Europa, Espanya, Catalunya, i que estan al voltant seu impulsant també determinats sectors empresarials, és que s'ho estan carregant tot. L'ocupació, les dades ens diuen aquests 902.000 persones aturades a Catalunya, que totes les polítiques que estan fent no serveixen per crear ocupació, al contrari, estan destruint l'ocupació, s'estan carregant l'ocupació amb les polítiques de retallades que fan caure la demanda interna del país quan no hi ha demanda privada, s'estan carregant els serveis públics. Les retallades sistemàtiques a l'educació, a la salut, als serveis socials, fan que la ciutadania cada cop tingui una menor provisió de serveis públics, els quals, malauradament, s'estan mercantilitzant de tal manera que cadascú es compri el servei públic que pugui comprar-se, la salut, l'educació, que es pugui pagar, generant desigualtat. La Unió Europea no pot continuar amb aquestes polítiques d'austericidi que ens porten a la ruïna. I el 1 de maig és un gran dia per poder sortir a explicar al carrer, als ciutadans i a les ciutadanes, aquesta exigència de canvi de polítiques per la que fa referència a la Unió Europea. Comença a haver veus al si de la Unió Europea que reclamen un canvi que passa fonamentalment perquè s'inverteixin les polítiques actuals i deixem de fer un control com el que està fent del dèficit públic i passem a una política expansiva que pugui ajudar al creixement econòmic i a la creació d'ocupació. Les polítiques del govern de l'Estat han portat aquest país amb més de 6.200.000 aturats i aturades. Hi ha gairebé 1 milió a casa nostra i no es pot dir que persistir en les mateixes polítiques és la solució per als problemes de desocupació o pels problemes de marginació social que vivim a casa nostra. Per això, l'exigència d'un canvi de polítiques, començant per la reforma laboral, per la que fa referència a Catalunya i després de les mobilitzacions que hem viscut ahir mateix, cal exigir al govern de la Generalitat uns pressupostos que no tinguin relació amb les exigències de dèficit del govern de l'Estat. No és possible, la societat catalana no pot aguantar una vegada més una retallada de les característiques que es planteja, ja sigui al voltant de l'1,2 o fins i tot del 2%, que sembla que podrien estar paraulant amb el Partit Popular. La patronal ha de ser conscient que nosaltres no ens quedarem esperant a que decaiguin els convenis el 7 de juliol i en aquest sentit el 1 de maig serà un bon dia també per situar als carrers la necessitat de que la negociació col·lectiva surti d'aquesta situació d'atascament que té, que puguem introduir als convenis col·lectius la clàusula contrària a la ultraactivitat, de no ultraactivitat dels convenis col·lectius i que puguem situar-nos en una situació de normalitat.